Pensava molt en què podia contestar als periodistes per animar-los a que en parlessin més i millor, no? D'això, i aquest era el meu focus d'atenció, era sobretot això, quin missatge donar-los perquè aquestes reticències, aquests reparos que tenen, aquestes dificultats que tenen de tractar aquesta qüestió, doncs les poguessin superar, no? I jo crec que el tema del suïcidi era un tema que els mitjans havíem tractat molt poc, que hi havia molt desconeixement també per com ho havíem de fer i segurament hi havia un punt d'autocensura dels mitjans de comunicació a l'hora de parlar-ne i de plantejar-nos fer un reportatge d'aquesta mena. Va ser prèviament també una mica a l'hora de parlar amb vosaltres que també descobrir que se'n podia parlar obertament, que parlar-ne d'una manera determinada no incentivava a motivar més casos de suïcidi, que no hi havia un efecte crida i que hi havia molta llegenda urbana al voltant del suïcidi. Remou, ni que sigui durant un període curt, però remou i recordo una nit sense dormir, per exemple, això sí. Sobre la nit que vaig intervenir a Catalunya Ràdio, doncs a partir d'alguna conversa em va donar moltes voltes al cap i aquella nit no vaig aconseguir dormir. I al final la feina que fem també té molt sentit quan t'adones que interpel·les a l'oient des d'un punt de vista també personal i fas un bé social, no? Però quan fas una intervenció i veus que aquesta societat de la que sembla que parles a vegades tan en genèric es concreta en persones amb noms i cognoms i et truquen i t'expliquen i et demanen i busquen ajuda a partir d'aquesta intervenció, doncs dius, la societat potser sí que sembla que exerceix així, però en realitat està demanant a crits que poder parlar, poder trencar amb aquest silenci, poder trencar amb aquest estigma.